Hola, benvolguts amics de la poesia i la lírica. El meu nom és Jordi Rabassa i avui us llegiré uns poemes, concretament 3 poemes d'en Vicenç Andrés Estellés, poeta valencià, del seu poemari L'Hotel París. Hi ha l'aladre groguenc, amb una grogor d'os, hi ha el crani de l'as entre les brosses tendres. Hi ha una llunyania de llençols eixugant-se. Hi ha una barca en l'arena. Hi ha altres coses, François. Hi ha petjades, també, espaiades i greus. Hi ha el senyal d'unes natges alegres i petites. I soledat, François. Més soledat encara. Hi ha també el llit metàl·lic. Hi ha l'habitació per hores. Hi ha la verge amb uns ulls grans pel pànic i nua, en un racó, mirant avançar l'home. Hi ha la virtut, François, i la virginitat. I l'hivern a la platja. Hi ha els cristalls tots bruts. Hi ha els llençols greixosos, esgarrats amb les ungles. Hi ha els vaixells, François, amb noms prestigiosos. En l'aigua lenta i trista i oliosa del port hi ha 2 vaixells danesos carregant mandarina. Hi ha encàrrecs, hi ha consignes, hi ha flames a trametre. Ens cal dubtar també, i tenir fam i fred, i aguardar sense son tota la nit així, fins que el dubte s'acaba. Fins que la nit s'acaba, hi ha pecats, hi ha desgràcies, hi ha el dubte, la bandera. De tot això, gemecs, les mans apelagoses, el crit sense resposta, el silenci, la fúria. Hi ha la mort, François, i més coses encara. Hi ha el record d'Hildegard, per exemple, dempeus. Hi ha els deixebles amb bruses, hi ha la salamandra. Hi ha també els fulls de cançó, hi ha la boira en draps. Hi ha l'aigua caient pels porxos, pels balcons. Hi ha els muscles d'Hildegard, les seues cuixes llargues i els seus pits. Hi ha un penjat, hi ha la morgue, hi ha tant. Hi ha les ungles, François, les ungles d'Esbengali, l'enrenou de la pluja damunt les conilleres.